I aquesta decisió d'aplicar quarantena arriba just quan el trànsit aeri entre les Balears i el Regne Unit estava en plena recuperació per l'arribada de turistes. A l'aeroport de Palma avui hi ha programades 21 arribades i 21 sortides cap a diferents aeroports d'aquest país. Esther Matutes, bon dia. Està afectant la decisió del govern britànic en aquestes connexions? Bon dia, Xavi. Doncs aquí a Sant Joan no s'ha produït cap cancel·lació de vols procedents del Regne Unit. De fet, durant tot el matí hem vist arribar aquests turistes britànics. Ens explicaven que els vols van més buits del que seria habitual en aquesta època de l'any. La majoria dels turistes que hem entrevistat ens explicaven que no estan d'acord amb aquesta decisió de guardar quarantena quan arribin als seus països, però que l'acaten. Diuen que no s'han plantejat canviar els seus plans de vacances aquí a les illes, però algun ens deia que sí que coneixia gent que havia decidit anul·lar els seus vols. El que sí que ens comenten alguns turistes que hem entrevistat és que coneixen aquestes negociacions que s'estan duent a terme per evitar la quarantena als passatgers dels vols procedents de les Illes Balears i les Illes Canàries. Esperen que aquestes negociacions arribin a bon port durant les seues vacances perquè saben que aquí a les illes la incidència del virus és més baixa que la d'algunes zones de la península. Solo aquí cuatro noches y dos semanas en Irlanda del Norte. La casa. 50 personas. Han quedado allí. Sí, sí, irlandés. This morning just. Ho vaig estar pensant ahir, vaig intentar contactar amb el turoperador, però no vaig poder. I com que m'havia gastat molt doblers en les vacacions, vaig decidir tirar endavant. Dues setmanes quan torni? Només dues setmanes? Que en siguin tres la propera vegada. No torno a la feina fins al 24 d'agost, o sigui que cap problema. El govern britànic ha estat totalment equivocat per posar la quarantena amb les Balears. A la península sí, a Barcelona, Dènia o Màlaga, però no a les Balears. Quan torni a casa, dues setmanes. No és un problema, ja m'entens. Si és per la nostra seguretat, no m'importa. La nostra família no ens afecta perquè faig feina a una escola i tanmateix estem de vacacions. Podem tornar i quedar a casa o els nens no han de tornar a l'escola fins al setembre.